El modernisme i les flors, de la natura a l'arquitectura. En paraules del propi Antoni Gaudí, tot surt del gran llibre de la naturalesa. Les obres dels homes són ja un llibre imprès. Entre finals del segle XIX i començaments del segle XX, la natura va ser la gran musa i la font d'inspiració principal d'arquitectes i artistes. Per Europa es va estendre un nou estil que rebé diferents noms. Genèricament s'anomenà Art Nouveau, terme francès que significa art nou. A Catalunya es va dir modernisme. El món vegetal era el repertori més utilitzat d'aquest nou estil i difonia valors com la llibertat creativa, la fantasia, la línia corba i la sensualitat. Us convidem a veure com artistes i artesans van captar la bellesa del món vegetal i el van reinterpretar adaptant-lo a les arts aplicades a la construcció. Façanes i interiors es cobrien de flors, fulles i tiges en forma de vitrall, de ferro, de ceràmica o de mosaic. El modernisme es va estendre més enllà del centre neuràlgic de Barcelona, fins a altres municipis on trobem elements d'una gran bellesa i que ens mostren una arquitectura en bona part desconeguda. Iniciem el recorregut amb el següent audiovisual que ens introdueix en aquella època.